Us presentam un músic que mai no tindrà problemes pels decibelis dels seus concerts. L'artista italià Mauro Theolin ha actuat aquesta nit passada al Museu del Baluard de Palma. El concert només s'ha pogut escoltar amb els reproductors d'MP3 que han duit els espectadors, que s'han descarregat prèviament les cançons d'internet. Si voleu entrar en aquest concert, necessiteu tres coses: uns auriculars, un reproductor d'MP3 i tenir ganes de viure una experiència única. Es absolutamente novedoso. Es diferente, sí, no ho he vist cada vegada. No tengo ni idea, es toda una sorpresa, a ver qué pasa. Quan els llums s'apaguen, comença l'espectacle. A la sala, cares de concentració i silenci absolut. Però en realitat ja fa una estona que estan escoltant les primeres notes. És la sorprenent performance de Mauro Theolin, un artista de Milà i que ha treballat diversos mesos a la residència Crida de Palma, cercant i seleccionant talls pel concert. El primer moviment és com el títol de l'imaginari cinematogràfic i les telesèries. És molt didàctic i cerca analitzar el cinema de fantasia des dels seus inicis. La segona part parla de les reaccions còsmiques de fons amb un nou tipus de possibilitats sobre la natura i sobre el que serem nosaltres en un futur. I quan la performance va acabar, els espectadors es van treure els auriculars i van tornar a la realitat. Molt original. El primer moviment no m'ha sorprès tant, però el segon bastant més. Que te expresa un poco mejor los sentimientos o cosas que te traigan mejor dentro de la mente. Sí, he disfrutat. L'he trobat raro, però l'he disfrutat. M'ha agradat molt. Molts dels participants ja duien de casa el concert que havien descarregat gratuïtament del web del Baluard, una idea pionera a les Balears i que obre la porta a un nou format de concerts.